Comissora Mejías, bon dia i bona hora. Molt bon dia. El debat al Congrés d'ahir tanca la via del diàleg, segons vostès, el debat d'ahir va acabar amb una decisió democràtica que hauria de, reflexionar, de fer reflexionar el govern de Catalunya d'iniciar una, una, una altra via, no? una altra manera de fer les coses. Jo crec que es van sentir moltes veus que van parlar de la necessitat de parlar d'aquesta situació, d'obrir eh, doncs, eh, possibilitats a, a continuar a conviure junts dintre d'uns acords que puguin fer-nos sentir, eh, fer sentir a tots còmodes i, per tant, jo crec que no tanca eh, tanca la possibilitat de que Catalunya sigui independent, però que no tanca la possibilitat de que continuem parlant per veure de quina manera arreglem aquesta convivència que ens ha portat a disfrutar dels anys de millor progrés econòmic i social a Catalunya i en el conjunt d'Espanya. Entenc que vostès estarien doncs, per aquesta hipotètica reforma constitucional, d'això que diu? Bé, nosaltres hem, de, hem defensat sempre que tot allò que no funciona doncs, necessita arreglar-se, no? però no trencant, sinó arreglant aquelles parts eh, que ens ajudaran a tots a viure millor i, per tant, si s'ha de fer una reforma d'aquells aspectes de la Constitució que siguin millorables, nosaltres sempre ens hem manifestat favorables. Ara bé, eh, no trencant, no dividint, no enfrontant, sinó arreglant allò que no funciona. Per tant, ahir quan el president Mas deia que el debat d'ahir va ser un punt i a part i que ara el que es faria és buscar un altre marc legal i es referia deia que hi havia diverses vies, però vaja, aquest matí tothom posa sobre la taula, com a mínim, allò a la pista de sortida, d'aquesta llei de consultes catalana que està en tràmit al Parlament per poder celebrar aquesta consulta. Vostès aquesta no creuen que sigui ara la legalitat que toqui? és que el marc legal només és un, que és la Constitució i que a més estableix a dintre de la seva, de la seva eh, pròpia essència doncs, els mecanismes de reforma i, per tant, jo crec que queda clar que no es poden buscar ni altres vies ni marcs legals. Hi ha un marc legal, un marc jurídic de convivència, que és la Constitució, i una única via, que és la reforma constitucional, tal i com va deixar molt clar la sentència del Constitucional respecte a la declaració de sobirania. Jo crec que en allà es deia molt clarament que si eh, es volen canviar les coses, l'única via possible és la reforma constitucional i, per tant, si algú pot aconseguir la majoria qualificada que exigeix la reforma constitucional, doncs d'aquesta manera es podran modificar les coses. Però això ha de ser fruit d'acords, de moltes negociacions i, sobretot, de la idea eh, única de que hem de conviure junts, hem de continuar aquest camí de convivència que, com li dic, ens ha portat durant tants anys a doncs, eh, molts a progressar econòmicament, eh, políticament, socialment. Eh, en els últims 50 anys doncs potser ha sigut Espanya el país que més ha progressat i, per tant, crec que en aquesta idea en, moment, en, de accions, en, de accions, en aquesta idea de millorar les coses, de reformar allò que no funciona i de donar solucions, sobretot, a moltes circumstàncies socials, polítiques i econòmiques que en aquests moments doncs, no funcionen, crec que ens hem de posar tots d'acord. Senyora Mejías, la última pregunta. Si reconeixem que hi ha alguna cosa que no funciona, però per desencallar-ho fa falta una majoria, que sembla impossible, com es resol aquest problema? No, la majoria no sembla impossible, senyora Heredia. La majoria ahir es va veure en el Congrés dels Diputats. Jo crec que una, va ser una majoria aclaparadora, en la qual eh, pràcticament la major part de diputats catalans també presents al Congrés dels Diputats, en els diferents partits polítics, doncs van expressar que la via és la de seguir viure junts, vivint junts i arreglant les coses eh, a través de la, de la negociació i de l'acord, i no de l'enfrontament i de la ruptura. Senyora Mejías, moltíssimes gràcies per atendre. suposo que sortim d'aquest ple, per tant, la hi deixem tornar de seguida. Bon dia i bona hora. Moltíssimes gràcies a vostès. Bon dia.